Gràcies, David Espinós, que ens acompanyarà avui en tot l'acte. Benvinguts, moltes gràcies a tothom per compartir este migdia amb nosaltres. Família Vergés, autoritats, amics de la cultura. Vindre a veure un acte de Vergés és un símptoma que encara tenim una ciutat que té ganes de disfrutar de la cultura, que ens va llegar el gran Gerard Vergés, que enguany és l'octau aniversari del seu traspàs, tal dia com ahir, 23 d'abril, data assenyalada sempre per als escriptors. I bé, farem el que habitualment fem, ja llevat el 2020, que per culpa de la pandèmia no ho hem pogut fer, que és el millor homenatge que es pot fer a un escriptor. En això seguim les ensenyances del seu amic, el professor Manuel Pérez Bonfill, el gran Manuel Pérez, que sempre deia que els autors el que han de fer és llegir-los. La seva vida és important, però sobretot el fundamental és llegir. Vergés té alguna cosa molt bo, en paraules de Jesús que ho comentem, no me l'acabarem mai. Vull dir, Vergés té tants de vessants. Podem fer una mirada sobre ell des de molts aspectes on va treballar. Vull dir, hem repassat somerament sempre la seva vinculació entre literatura i ciència, la seva poesia amorosa, la seva poesia dedicada a Tortosa, i enguany volem fer un aspecte no menor, que era els seus coneixements gastronòmics i el seu amant del menjar, de les Terres de l'Ebre, reflectit en diferents obres. Té una obra prou desconeguda, perquè es va fer una edició limitada fa molts anys. Afortunadament un amic meu, que està avui present, me'l va fer arribar a mans perquè em feia falta, que es diu Barques i Fogons. És una obra feta entre tres escriptors on fan un recorregut des de Cambrils a Vinaròs, o a Peníscola, crec que arriba a Peníscola, on ell s'ocupa una part parlant del que és sobretot el món de la pesca, però la vessant culinària del món de la pesca. Allà ens podem trobar textos d'ell també en tres biografies imperfectes, va fer molts articles, i avui farem una repassada general en este vessant gastronòmica de Vergés, que converteix qualsevol cosa en una peça d'art. Pot parlar dels canelons del Siboni i fer una petita peça d'art com feien tot el que ell tocava. Res més, passem a fer la lectura. Excusem l'ausència de l'alcaldessa Meritxell Roger, que ens ha expressat que no podia vindre, la regió de Cultura exactament igual, i molt de goig que estiguéssiu tots avui aquí. Compartim la vetllada en David i, com sempre, des del dilluns no podríem fer coses així si no tinguéssim el suport d'Òmnium, i tenim a Dolors, que també després llegirà i es presentarà. Passo la paraula a Jesús i ens fiquem antecedents. Bé, moltes gràcies per estar aquí de nou i gràcies a Gerard Vergés per posar-nos tan fàcil la selecció de textos, perquè només cal obrir a l'atzar la seva obra i trobar textos excel·lents. Que l'esperit de l'autoexigència de Gerard Vergés plani sobre nosaltres. Començarà la lectura de Dolors Ro, d'Òmnium Cultural. Dolors. Bon dia, benvinguts i benvingudes. Com a Òmnium Cultural i enguany que estem d'aniversari, que estem celebrant els 50 anys, no podíem faltar en aquest homenatge que ja és el 8è any que celebrem aquí a Tortosa, i gràcies a Dilluns d'Art al Forn i a totes les persones que compartiran lectures de Gerard Vergés ens aprofundirem en el seu coneixement i en conèixer una miqueta més la gran obra de Gerard Vergés. Jo, ser la primera, té un gran hàndicap, que és trencar el gel, i per tant intentaré fer-ho. Tots sabeu que no és la meva part forta, però intentaré posar el millor que pugui amb la lectura que m'han dit. És de l'obra Alfabet per adults, d'una edició de l'any 2009, i diu així: Quim, amb K, company meu d'institut, és home d'una excel·lent memòria. Justament ahir ens vam trobar i em contava que feia pocs dies havia menjat a la Font d'Europa, de Granollers. Aquells cambrers amb davantals blancs fins als peus, aquelles sopes denses, aquella flaire dels fogons, aquelles caricatures de cornet a les parets. Nosaltres, em comenta, nostàlgic, teníem el Siboni, te'n recordes? I tant que me'n recordo. Fins als anys 70,
va sobreviure a Tortosa, vora la plaça de l'Àngel, en un preciós edifici. De forma modernista, aquell singular Hotel Siboni, comandat per una dinastia italiana de primeríssims cuiners, que arribaren aquí, ignoro per quin benèfic destí dels déus. Columnes de ferro, amb globus de vidre, impecables vaixelles, sòlides coberteries, tovalles d'un conventual midonat. Amb els meus pares, algun significat diumenge, he menjat allí els millors canelons de la meva vida. Canelons Rossini. És l'apoteosi del paté i de la tòfona. És a dir, canelons tan massissos com suaus, palatals, perfectes. La resta és literatura. Allí eren on tots els nuvis benestants de les comarques de l'Ebre anaven a passar la nit de noces. Després, les parelles agafaven el tren cap a València o Barcelona. Avui pocs ho saben. Tots els armaris de les habitacions de l'Hotel Siboni són a la població de Viten, al Mas Gassol. Gassol era un indià d'aquí, que es feu ric a Cuba i que construí un preciós edifici colonial amb grans porxos i envoltat de palmeres. L'edifici va ser molt malmès durant la darrera guerra civil, però avui ha estat restaurat. El cuidador del mas va llançar-se i va col·locar allí tots els armaris del Siboni. Quan fa alguns anys vaig visitar el mas de Gassol, aquells armaris de lluna m'abocaren pretèrites nits nupcials i esplèndids cossos marcits. Reconec que va envair-me una subtil i indefinible tristor. Gràcies, Dolors, i gràcies a Òmnium per estar sempre al nostre costat en tot allò que perpetrem dels dilluns. Amic de Subirats, incansable, en general incansable, simple, no cal afegir res més. Us recomano el seu enèsim treball sobre Gerard Vergés, Vergés 13 cops imperfecte. Ens llegirà Dry Martini Cocktail. Bon dia a totes i a tots. Estic afònic, si no puc acabar, ho sento. Dry Martini. El Dry Martini i el Bloody Mary són probablement les begudes més conegudes del món. El Bloody Mary diuen que és contra la ressaca, la mescla de suc de tomata, de gel i de vodka el dia següent de la ressaca. Però d'això hi ha altres escriptors que en poden parlar millor que jo en coneixement de causa. Jo parlaré del Dry Martini i d'una cosa que no sabíeu. El nom de Martini ve d'un cambrer, no és el nom d'una beguda, és el cognom d'un cambrer d'origen italià que era el cambrer de Rockefeller. I al Hotel Knickerbocker de Nova York, l'any 1910, va crear una mescla que li va dir Dry Martini amb el seu cognom, que ha fet història, però no és un home de licor, era un cambrer. La història del Dry Martini ve de França. A França saben menjar i beure bé. I a Marsella, els Noilly Prat, allí van fer una recepta del Martini que a mi particularment no passaria al Premi Nobel dels Martinis, no passaria al Premi Nobel de les begudes del licor. No sóc cap expert en Martini, no sóc cap expert en res. Qui me'n parlaria del Martini és Álvaro Cunqueiro. Este cognom tan bonic, Cunqueiro, que sona a gallec, era del gran escriptor de les lletres gallegues. El pobre, l'any 36, se va afiliar a la Falange
Sí, senyor Martín Santos. S'hi va afiliar a la Falange l'any 36 i va escriure algunes revistes d'aquell home que era baixet i poc gentil i amb un de sol posat a l'engonau. Però com pensava, i pensar depèn en quina situació és delicte, l'any 43 el van fer fora, com no podia ser més. Ell volia escriure en gallec i, com no podia ser més, el van fer fora i li van traure el carnet de periodista. Però ell va escriure, i va escriure bé, i va escriure en la llengua gallega, i va escriure del Ribeira i del Ries Baixes i tots aquells vins tan bons gallecs que jo sí que aquí, més que del Martini, podria fer-ne un bon escrit. I també us en parlaria Lluís Buñuel, paraules majors, que nosaltres, els Gèminis, també li vam dedicar un molt bon article d'aquella triologia que formaven Dalí, Lorca i Buñuel. I Buñuel, nacionalitat mexicà, perquè ell va partir l'exili exterior, altres l'interior, allà a Mèxic, on ell feia literatura, on feia poesia, on feia teatre i sobretot feia scripts cinematogràfics. Abans li diem guions, però ara hem d'estar al món i hem de posar-li script. Al Google surt més script que guió i scriptwriter que guionista. Coses de la tecnologia actual. Buñuel, sempre que escrivia un script, diguem-li guió novament, tenia un got de Martini al costat. Ell, allà a Mèxic, en l'exili exterior, nosaltres aquí, en l'exili interior, però tot això és una altra història que la podem contar en Bloody Mary i en Martini. Moltes gràcies. Enigdi de Campredó al món, perdoneu-me tots els meus amics i amigues, però no conec cap altra bèstia literària que sigui capaç de reinterpretar un text de Vergés i recitar-lo de memòria afònic o no afònic. El nostre... El nostre home de seny del Consorci de Normalització Lingüística i d'Òmnium, vingut directament de Móra d'Ebre, Jordi Duran. Gràcies. Benvinguts tots amb aquesta festa de Vergés, Vergés entre fogons. Tractant-se de gastronomia i tractant-se del vessant de l'art gastronòmic de Vergés, crec que havíem de parlar de la gastronomia de Tortosa. He triat un text de l'any... Ara? Bé, deia que he triat un text publicat a l'Avui l'any 95. És un article dels que feia Gerard a l'Avui i que no va passar a l'antologia de Julio Ricardo Trigo, que és l'alfabet per adults, on va fixar, diguéssim, un cànon dels articles de Vergés. Este no va passar, no surt amb este llibre i per tal ha quedat una mica polsós enmig de la hemeroteca i jo l'he tret perquè trobo que és molt adient pel dia que estem, pel tema i per l'homenatge i per la ciutat. Diu així. Vet aquí, doncs, i si vostès m'ho permeten, aquesta petita meravella gastronòmica, aquesta gloriosa mitja lluna de pasta de farina, de blat i oli i sucre i farcida de cabell d'àngel, que és el pastisset. Als ingredients de la massa, per tal de fer-la més saborosa, cal afegir-hi una barreja de mistela i anís i un pot de cilandre i llimona ratllada. Fet el cercle de pasta, s'omple de confitura de cabell d'àngel, es plega per la meitat i es contornegen els plecs amb els dits. Es du la peça al forn fins a daurar-la i després s'empolsima de sucre. Pastissets com els de Tortosa, però més petits i amb altres farciments, els he menjat a Marràqueix i a Istanbul
Amb això vull significar, i no caldria ni dir-ho, que el pastisset pertany a la més genuïna tradició de la rebosteria àrab. En aquestes contrades nostres avui es fan farcits de 1000 coses distintes, de moniato, com a Santa Bàrbara, o de brossat, com a Morella. Però el pastisset més emblemàtic és el de cabell d'àngel, de la carabassa de cabell d'àngel, de la Cucumis citrilus, aquelles carabasses verdes i amb esgrafiats blancs que, fa temps i per la seva altíssima qualitat, a Benicarló gaudien de justa fama. Mai de carabassa d'Egipte, com he llegit darrerament, carabassa porquera, que segons el seu nom indica, tan sols mengen els bacons. Visca el pastisset de Tortosa. Un home que, incansable també, apassionat, que a casa seva hi deu tindre una creu de Sant Jordi amb restes de fang que sempre porta als dits. Joan Panisello. Bon dia a tothom. Aprofitant que el sol i el dia s'han posat tant al costat nostre, és un goig. Tens tota la raó. És un goig veure totes aquestes cares tan alegres, tan joioses i disfrutant, ja us dic, del dia i de Gerard Vergés i del seu treball. Diu així: les incivils femelles franceses tenien poc a veure amb aquelles delicades dames del Renaixement toscà que contaven delicioses històries eròtiques amb la mateixa naturalitat i insinuant gràcia amb què, amb dents blanquíssimes i llavis tendres, mossegaven discretament un gra de raïm o l'aromàtica polpa d'un préssec o un tall de síndria humit, dolç i vermell com les seues boques. L'any 95, a Europa es ballava el tango i durant algun temps Gardel viatjava en rolls i desdejunava amb caviar i brou de tórtores. No recordo l'itinerari de Londres a Stratford ni el nom del restaurant on dinàrem, però sí el menú. Sopa de cua de bou, civet de porc senglar i un gelat de maduixes del bosc. La nostra gent, al segle passat, se n'anava a Monaspre i d'altres indrets semblants amb una bota de vi i un pa i un tros de cansalada. I s'hi passava 15 dies feinejant de sol a sol, construint marges i esllemenant oliveres. Efectivament. La casa tenia 2 terrasses i estava voltada d'un emparrat que feia raïm moscatell i de queixal de llop. Una parra més petita al costat de la sínia era de raïm d'afartapobres. És una varietat roja, quasi negra, bastant sucosa però amb llavors i la pell aspra. De la seva escassa qualitat, globalment considerada, el nom ja ho diu tot. També hi havia un jardinet amb una mimosa i una Maria Lluïsa de fulles aromàtiques. Salut! També llegiré jo també fragments de 13 biografies imperfectes. Aquí és un goig perquè de les moltes coses que he fet a la meva vida literàries, una de les que més m'ha posat la carn de gallina és llegir al costat d'aquesta bèstia. La gent del nostre delta consumeix l'anguila amb una certa inclinació.
fan una espècie d'all i pebre, com a l'Albufera de València. A mi, l'anguila, què voleu que us digui? Em fa respecte per allò de la seva analogia amb el serpent. Això a banda, l'anguila, com la saboga, té un cert gust de llim. És el mateix que passa amb les aus del delta, sigui el coll verd, sigui la fotja, que totes tenen un paladar que recorda el fang. Únicament la polla d'aigua, que només menja gra, té una carn deliciosa. I allí va viure Dosso Dossi 12 anys amb els seus criats, donat a la lectura dels autors antics i al conreu de les vinyes, aquells ceps que procuraven un vi blanc que al llarg de la costa adriàtica anomenen verdicchio i que és fresc i lleuger i que diuen que va apagar la set dels soldats d'Anníbal. Un any van romandre Ulisses i els seus a l'illa d'Ea. A la taula, no ho explica en detall Homer, però hi degueren abundar la llet d'ovella, les carpes de riu farcides de raïm, la llebre cuinada amb orenga i farigola, la inquieta guatlla, el faisà grisà de ploma, el cèrvol de banyes enramades i el vi de Gina, i el sucós dàtil de Tunísia, i l'àcida pruna del Caucas, i la roja cirera de l'Àsia Menor. I l'enemiga que era, Circe es converteix en aliada d'Ulisses. Ella ensenya el nostre heroi a evocar els esperits dels morts, i és ella qui li procura carn, i vi, i savis consells, per al llarg retorn a Ítaca. La primera de les 64 persones que ens venen d'Alcanar avui, Jordi Sancho, llegiran uns fragments del llibre Barques i Fogons que pràcticament tot ell està destinat a la gastronomia. Un minut. Bueno, doncs un minut. Necessito un minut perquè se li està desafinant la guitarra. Continuarem d'aquí un minut. Llegirem fragments de Barques i Fogons, que és un llibre de diversos autors, de Barques i Fogons de Vinaròs a Calafell, que va publicar Editorial Omèdol fa temps i que potser seria una bona idea reeditar. El motiu que ens vingui tanta gent d'Alcanar té un culpable, que ho aniria a explicar després, però un culpable que algun dia pagarà les seves culpes, que és el senyor Tomàs Camacho, que... Mira, un aplaudiment a Tomàs Camacho. Perquè és un dels grans de les Terres de l'Ebre i des del seu racó, o més ben dit, des de la seva talalla d'Alcanar, que té molt bona pista al Punyatero, de vegades mos les ensenya les fotos a Facebook de la seva pista, fa molts i molts i molts i molts anys que treballa el nostre Gerard Vergés. Gràcies, Tomàs, per haver creat escola, que és important. Mestre tota la vida. Jordi Sánchez. Molt bones, un honor estar aquí avui. Ara em sentiu millor? Sí. És hora del vermut, Barques i Fogons, anem a parlar una miqueta de peix, pa nou i boca. De Barques i Fogons de Vinaròs a Calafell. Abans de tirar endavant, m'agradaria remarcar que l'Ebre és com un eix imaginari d'una mar molt peculiar i riquíssima d'espècies. Mar que arriba pel nord a tot el golf de Sant Jordi i l'Ametlla, pel sud a les cases d'Alcanar i Vinaròs. La banda nord, l'esquerra del riu, és mar en fora més abundant en sardina i en túnids. A la banda sud, la dreta de l'Ebre, l'altra dreta, és l'imperi del llagostí. Incís, el que diem llagostí. Per tant, a l'un com a l'altre, prosperen tota mena de peixos i els mariners són conscients de viure, encara que suposo que
que això passa també en altres llocs, en un autèntic paradís ictiològic. Escoltem a Despuig. Diu: lo que en lo riu se pren són llampreses, sabogues, esturions, anguiles, que competeixen en les llampreses, mújols, llisses, calucs, llops, barbs, madrilles. I després, los llangostins, palaies, roms, orades, hòsties, molls, tonyines, palomides, reig, corballs i tota altra infinitat de noms de peixos que no tenen compte se prenen en la mar i en los estanys. I és millor que venen a ésser a la saó los uns après dels altres tant com la fruita. Dic que encara tot l'any se pot menjar que tot lo peix que es mata quan se mata, però és millor que isque un peix en un temps que en l'altre. Com l'orada, lo mújol, l'anguila, la palaia, l'agulla de Sant Miquel a Nadal, lo llop, la llissa, la saboga, lo lluç, la tonyina, de Nadal fins a Quaresma. Com ara, la llampresa, la saboga, l'esturió, lo pagell, lo rom i també la tonyina de Quaresma fins a maig. Lo mabre, lo sorell, lo vairat, lo caluc de mar, lo moll, la sèpia, la sardineta, de maig fins a Sant Joan. Lo reig, lo corball, la palomida i també lo caluc de mar, romans, de Sant Joan a Nostra Senyora d'Agost. La caluga, lo congre, l'esperrelló, lo dèntol, la morena, lo morro trony, de Nostra Senyora fins a Sant Miquel. I d'altres peixos que també en tot l'any són igualment bons, com ara són el llangostí, les ostres, la gamba, els musclos, les clòxoles, les tellines, les calquilles, els crancs, els pols, les calpes, els calamars, els alfosos i molts altres peixos que ara mateix ja no tinc en la memòria. Continuar amb De Barques i Fogons, jo penso que una de les grans veus que tenim aquí al nostre territori. A vegades ha recitat a George Dart, per això no li tindrem en compte. Lluís Martín Santos. Lo de George Dan va ser perpetrat per algú més que està per aquí també, Vull dir que no va ser una cosa només meua. Cada pal que aguante la seva veu. Va ser, ja ho he dit, un caldo extraordinari, amb un popet de roca, una aranya, una cua de cabeçut, una cavalleta, 2 diminuts passars i un congre petit. Em detindré en els peixos. El pot, perdoneu, ja sé que no és pròpiament un peix. Pot ser roquer o blanc. El primer, que arriba a pesar 4 rodes, es pesca de 20 braces cap a terra. El segon es captura de 20 braces cap a fora. El blanc és més dur i quan està estofat convé batejar-lo amb vi i coure el més temps. El pot, això no obstant, sempre s'ha d'ablanir copejant-lo 33 vegades, l'edat de Crist. I millor 34, una de propina pels 9 mesos que Jesús va romandre al ventre de sa mare. L'aranya té una carn preciosa i blanca. Té també una aleta dorsal espinosa i de picada cruenta. Recordo que quan les pescàvem davant la platja de la Marquesa, el primer que fèiem era matar-les a cops. El cabeçut és una varietat de llissa. La llissa, o llissera, o mújol, gaudeix d'uns ous molt apreciats. Cap al sud, a Múrcia, concretament a Sant Pedro del Pinyatar, els salen i els sequen i són els més cars després dels de tonyina. Els ous de peix més coneguts
i també els més i nits, sovint tenyits d'un malèfic colorant artificial, són els de lluç. Quan a la llissa, que té una indiscutible estampa oriental i que sembla treta d'una làmina japonesa, repetiré que té uns ous deliciosos, però una carn més aviat insípida. En general, i dins de les llisses, tothom considera més fi el cabeçut que la caluga. Això no obstant, entre setembre i octubre la caluga, diuen, arriba a una tal plenitud gustativa que no hi ha cabeçut que li faci ombra. I anem per la caballa. Caballa o verat. És peix blau i molt greixós, especialment al bo de l'estiu. És per aquesta raó que la presència de la caballa en el caldo ens estalvia una bona part d'oli. El passart és el rèmol de pell llisa. El rom, o rèmol, és peix excels i que no necessita adjectius laudatoris. El rèmol, i millor encara si és empetxinat, d'aquell que té sobre el dors com unes mamilletes, constitueix la glòria d'una taula. Si un dia teniu la sort de trobar-vos davant una bona peça de rèmol, serviu-vos, com aquell que no hi toca, la molla de la galta. Com el cul de la gallina o com el diminut cervell del tord, la galta del rom és la quintaessència de l'animal. Ah, i no ho digueu a ningú perquè convé que aquestes coses no s'escampin. Finalment, el congre. A l'edat mitjana, juntament amb la llampresa, fou menjar de reis. Del congre s'aprofita la part que va del cap al melic. Allò que els pescadors li diuen melic és evidentment l'anus. Del melic cap avall, tot és espina i estirar la mà. Bé, lamentem l'absència de Manel Oller, que bueno, no cal descriure Manel Oller i sabeu la passió que té ell per Gerard Vergés i bueno, des d'aquí una abraçada emotiva a Manel Oller, que segur que està pensant en nosaltres en aquest moment. D'Alcanar també Josep Sancho, continuem llegint fragments de Barques i fogons, que és un llibre, no sé si és bona idea llegir-lo en aquesta hora. Una abraçada també a Manel. Però què és el caldo? Senzillament un bullit de peix. Amb el brou es fa un arròs o bé uns fideus, mentre el peix es menja a banda. Habitualment, als restaurants només se serveixen els fideus, fideuada, o l'arròs, arrossejat. Per als pescadors, en canvi, el caldo sempre és un doble plat. De primer el peix i de segon els fideus o l'arròs. El caldo no necessita peix de gran qualitat. Necessita, això sí, varietat de peix i sobretot la presència de peix blau, la qual cosa, com ha comentat abans Lluís Martín a propòsit de la caballa, suposa escurçar l'oli. Una regla d'or és que, en general, convé que l'oli flaquegi, de la mateixa manera que tampoc cal que l'aigua no ha de sobrar. Josep Obiol, Totó, sempre diu: mal ranxer aquell que és amic de la quarterola. La quarterola era el barril de fusta on es guardava l'aigua a bord. Els mariners posaven dins la quarterola 2 bocins de calç per conservar-la, i si la tina era vella i regalimava, li resseguien les juntes amb una pinzellada de Portland. L'aigua la treien amb un potet d'almini en el qual confluïen les baves de tota la tripulació. D'aquesta feina se n'encarregava sempre un xiquet, que era qui tenia cura de tapar el forat amb la quarterola amb un tros de vela i uns ploms.
El xiquet servia l'aigua, torrava el peix i encenia les caliquenyes de la marineria. Vet aquí com es fa el caldo. De primer se sofregeix una picada d'all i tomata i una mica de julivert. Fet el sofregit, addicionar les salses i l'aigua. Quan els nostres mariners parlen de les salses, s'estan referint al pebre roig. El pebre roig d'Alcanar és immillorable, untós al tacte, d'un vermell argilós als ulls, molt aromàtic al nas. Afegir, llavors, en talls grossos, la patata i deixar coure un poc. Un altre parèntesi. El caldo és l'únic plat mariner que vol patata nova i tallada en rodanxes dobles. Per a l'estofat i els altres guisats de peix és millor, en canvi, la patata vella, que espesseix la salsa i la fa melosa. Aquesta patata vella, diuen, és preferible trencar-la amb la punta del ganivet que tallar-la. Al guió tinc els textos seleccionats i tinc subratllat el pebre roig d'Alcanar és immillorable. Això està així subratllat perquè la selecció l'ha fet Tomàs. Bé, una de les nostres millors veus, trobo jo, Montse Boldú. Busqueu a YouTube un vídeo que vam fer fa 2 anys dedicat a Gerard Vergés, però no ho vam poder fer en directe, sobre l'amor, en què amb veu de Montse i ballant, perquè Roberto Olivan tot el que fa ho fa ballant de fons. Una meravella. Molt bon dia. Jo ara, si pogués triar, me n'aniria al Alcanar a dinar, perquè he de confessar que he fet uns senzills macarrons, però és el que hi ha. De barques i fogons. Bé, bullida un poc la patata, tirar el peix. Primer el peix dur i després el peix blau. Salar. Els mariners, no obstant això, són partidaris de salar el peix quan el pesquen, millor que salar-lo a la cassola. Anys enrere, quan passaven la nit a la mar, aquell peix de l'últim vol que anava destinat al caldo del següent matí, se salava generosament i es deixava coberta. Abans de posar-lo a la cassola, es rentava amb aigua de mar. D'aquesta manera, tota la nit s'incrustava en el peix i no era aquest un simple sabor epidèrmic. L'aigua, ja ho he advertit abans, ha de cobrir tot just la patata i el peix. Bullir i escórrer. El peix constituirà el primer plat. Amb el brou farem l'arròs o els fideus. Com el peix, amb aquesta cocció, ha perdut bona part de la seva substància, és evident que necessita algun ajut per fer-lo més apetitós. I aquí ve l'allioli. L'allioli pot servir-se com a tal o bé diluït amb una mica del brou del peix. Per a paladars no tan valents o quan fa molta calor, l'allioli pot ser substituït per la balandra. La balandra és bàsicament una salsa de vinagre, però que admet moltes variacions. Jo he fet, amb general beneplàcit, la que em va recomanar Josep Cartes, el mariscal Tito. Fregir 3 llesquetes de pa. A banda, es piquen molt bé en un morter nou moscada, all, pebre roig i unes ametlles. Afegir el pa fregit i fer una pasta fina. En l'oli del pa sofregir després aquesta picada.
S'hi posa llavors una copa de vinagre i es manté a foc viu fins que el vinagre s'evapora pràcticament del tot. Del brou de peix tirar-hi després 3 o 4 cullerots i reduir fins a consistència de salsa. La balandra, freda o calenta, es posa sobre el peix en el moment de servir-lo. Músic, escriptor, mestre, activista, tot redó. Ernest. Molt bona, aquesta. Bé, aquí queda tot molt bonic, Marc incomparable, música impressionant, elegància, poesia, bon dia. Sembla que tot està molt preparat, Doncs no. Ricardo, ara vaig per tu. Sabeu com això de dir uns dards al fort funciona així? Fa 3 dies me truca Ricardo i em fa, diu, Ernest, vols participar? I aquí és on ve la part lluminosa del nostre grup. Sí, este sí tan gros i tan bonic. Sí, esta és la part lluminosa. Esta és la que mos salva. Ara ve la part fosca. I què he de fer? Ah, no ho sé, ja t'ho dirà Camacho. Esta és la part fosca. Arribo aquí, busco Camacho. Tomàs, què he de fer? M'agafa el llibre i em fa, diu, a veure, crec que este tros t'anirà bé. Funcionem així. Un aplaudiment per al grup perquè sempre acaba anant bé. Barques i fogons. Ramon Garcia em comenta que el romesco és semblant, però amb nyora, i en ocasions amb un raig de conyac o de vi. Però el romesco, que li dic jo, és de Tarragona, no pas de tota la vida, que em diu ell. Ah, no? Que m'interessa jo? No, senyor, que em replica ell. Vostè és de Tortosa, tat? Doncs li diré que de la mateixa manera que fa 200 anys molts de pescadors de Tortosa van vindre a la Ràpita, fa 100 anys que molts de pescadors de la Ràpita van anar a Tarragona i a Barcelona i a Arenys de Mar i més amunt, a la Barceloneta, els primers pescadors de Tresmall eren rapitencs. I els caleros de l'Ametlla? Pregunto jo, que he sentit campanes. Que no van ser ells els qui van escampar-se per tota la costa catalana? També, sí senyor, caleros i rapitencs érem com germans. Los caleros no tenien port i quan bufava fort la llevantada se'n veien a recalar els alfacs. Anaven tan apedaçats i eren tan pobres com natros. I ara la nostra alcaldessa, Meritxell Roger, sí, acaba de vindre ja a engranar. Sí? Molt bé, vinga, un altre fragment. Bon dia, gràcies Jesús, família i amics de l'estimat Gerard Vergés i presidenta d'Òmnium, també felicitats per aquests més de 50 anys i també a l'equip i els amics de Dilluns d'Agalforn, David Espinós, mestres, companys i companyes, regidors, diputada. I avui acabem d'homenatjar la figura d'un altre activista cultural, en aquest cas Jordi Angelach, i ara ens trobem aquí per a recordar l'estimat Gerard, després de 8 anys de la seva mort, llegint-lo, a la vegada en aquest espai que també amb l'amic Jesús Tibau estem treballant i amb el company regidor Domingo Tomàs per tal de poder-lo ampliar amb altres autors, amb altres literaris importants de la nostra ciutat i per tant esperem que el proper Sant Jordi ja ho poguéssim celebrar també aquí. Per tant, jo segueixo llegint a Gerard Vergés, com dia Manolo Pérez Bonfill, el millor homenatge i reconeixement que se li pot fer a un escriptor és llegir-lo, que és el que fem avui tots plegats. Llagostí bellíssim, llagostí suprem, llagostí de Sant Carles, avui diria de la Ràpita. Llagostí de Vinaròs, de les cases d'Alcanar, llagostí que es pesca a l'alba i a la prima
i que va amb la lluna. Llagostí, que sense passió i sense fer injustícia a ningú, afirmo que és el millor del món. No com aquelles bèsties pardes que ens arriben del Marroc, no com aquella insípida grandiloqüència dels crustacis que hem menjat al Carib. Llagostí, el nostre, titilant i fresc, i amb el cap ple de sucs deliciosos. No els sucs necrofílics del llagostí congelat, del llagostí de mar i mare desconegudes, sense pedigrí, sense carnet d'identitat i sense denominació d'origen. Llagostí, el nostre, sempre immillorable, bullit, fregit, a la planxa, en suquet. El mariscal Tito de la Ràpita va donar-me una recepta que mereix ser transcrita. En una cassola de fang poseu 1 quilo de llagostins, 2 ditets d'aigua, 1 dit de conyac, a no cobrir del tot els animalets. Quan arrenca el bull i els llagostins fan una mica de bromera, es retira la cassola del foc. A banda, es ratlla una ceba, que se sofregeix en oli roent. Quan la ceba està rosseta, afegir 3 tomatetes de les de penjar i un bon raig de conyac, res d'aigua. Tira el sofregit sobre els llagostins escaldats, anivellar de sal, deixar cobre i quan el conyac fa cloc-cloc, retireu del foc la cassola. S'hi poden llogar cadires. Perquè es pot ser petit i gran a la vegada, perquè un dels grans tesors que tenim el dilluns és que quan diem qui vol col·laborar en algo, de seguida s'hi aboca la gent, però quasi sempre la primera i més entusiasta, Montse Pallares. És el que té ser petit i gran a la vegada. Bon dia. Per a mi la veritat és que és un honor any rere any de poder recitar el Gran Vergés. Us vaig a llegir aquest any. D'entre totes, la pell de la cirera com un tel roig de sang coagulada. La del raïm madur, tan transparent com el reflex de vidre de les copes i de la vellutada i tendra pell del préssec. I la pell de la pera, acolorida de coures vells i bronzes tardorals. D'entre totes, la teva pell dolcíssima per a les nits d'amor. La teva pell més desitjable i càlida, perquè totes les fruites de la terra hi érem feliços. Gràcies. Som molts els que volem llegir vergés, però en seríem més. Des d'aquí una abraçada a una de les nostres millors rassopades també, que sempre col·labora, Sílvia Panisello, que tampoc no ha pogut vindre. I ara sí, crec que l'he anomenat alguna vegada avui. Tomàs Camacho. Ens llegirà Elogi de la cuina senzilla, del llibre Lliri entre cars. Bé, bon dia. Sí, un honor estar en la vostra companyia recordant l'amic Gerard Vergés, la poesia del qual, els textos del qual són intel·lectualment deliciosos. També voldria recordar Manel Oller, perquè ens volia explicar d'on ve el poema que us llegiré a continuació. No han pogut acudir ni Cinta ni ell per motius de salut, per tant, un record per a ells. Elogi de la cuina senzilla. A Amada, de la fonda de l'Eglesola del Cid. Aquells que no han passat les beceroles de l'art delicadíssim dels fogons creuen que guisar bé és farcir capons amb greix i escamarlans i lleteroles. Palès error. Tu
per l'empir i boles de cols humils i denigrants cigrons. Cornonski de modestes pretensions i caguem de domèstiques cassoles. No t'amoïna gens, tornant de plaça, no dur, dins del cistell, marisc, ni caça, ni de fruita i verdura, un bé de Déu. Que tindries, si fos el cas, prou traça per fer un rostit superb amb la carcassa d'aquell goril·la dit Floquet de Neu. Bé, també una nouvinguda, jo no la coneixia, ens anem afegint gent, i gent que, com no, ens porta també el Tomàs. Marta Sans ens llegirà un poema també de Vergés. Bé, jo també me sumo a pujant en el cotxe i dic, Tomàs, puc llegir? I m'ha dit, sí, hi ha un sonet que crec que et quedarà bé. Diu, parla poc de menjar, només s'anomena una cosa al final, però que és una cosa que ens agrada a tots, bueno, a mi m'encanta, que és el formatge, i per tant dic, bueno, pues ja està bé. Brussela Melitensis. A Luigi da Porto, que durant les curtes pauses de la batalla d'Agnadello, el 1509, escrivia sonets. Astre apagat, la més fulgent estrella, torre enrunada, la que fou més alta, a la gentil marquesa de Morella se li ha marcit la rosa de la galta. Per causa de la llet d'alguna ovella, la galana marquesa està malalta. El germen metzinós es diu Brussela. Les febres que pateix, febres de Malta. Malaltia veient tan espantosa, misses ordena el bisbe de Tortosa. I a Roma fa el marquès pelegrinatge. Però som a l'any 1000, mai no sabràs que la culpa no fou de Satanàs, sinó d'un tendre i exquisit formatge. Continuem ja amb Pilar Cavaller, si voleu, si us pujar també. Gràcies. Bon dia. És un plaer participar en aquesta lectura del gran Vergés. Elogi del safrà. Octubre és el mes del safrà, quan els camps sembrats d'aquesta iridiàcia comencen a florir i tot el paisatge es torna d'un blau violeta com un mar fulgent sorgit en terres de secà. Originari del Pròxim Orient, el safrà fou ja conreat a Catalunya des de l'edat mitjana, a Tortosa i a Àger, i singularment a Santa Coloma de Queralt, que era el principal mercat d'aquesta espècie. Actualment, a la península Ibèrica, són productors de safrà alguns llocs de Portugal, l'Aragó i, sobretot, les planúries de Castella. Concretament, la població de Consuegra, amb l'airosa ermita neoclàssica i barroca de la Veracruz i les restes d'una presa romana, diuen que la més gran de tot l'imperi. S'erigeix avui en la capital del safrà. A mitjans del segle XIX, l'anglès Richard Ford s'instal·la a Sevilla i ens deixa un llibre, Coses d'Espanya, per a mi una plaent lectura d'estiu, en el qual renega de gairebé tot, del clergat i dels metges, de la música dels toros, dels camins de carro i de la cuina. Aquí, el plat nacional és l'olla on tot hi cap i tot omple la panxa. I, donat que la carn és escassa i dolenta, la salsa és molt important.
A Espanya, les salses es fan a base d'all, oli, safrà i pimentó. Gràcies. Gràcies, Pilar. Bé, tancarem en el seu últim llibre, que es va publicar justament el dia de la seva mort, El jardí de les Vícies, un breu text. Hi ha fruits abundosos, que de ple són símbol. La mora, la cirera, la maduixa. Les tés de pell vermella i de polpa ensucrada. I herbosos flors, semblant les roselles, amb un aroma d'opi que indueix als somnis, i altres flors ni tan sols imaginades. Les flors, l'alimentació. Una petita mostra de la creativitat de Gerard Vergés que hem volgut recordar. Donem pas a David, amb les peces musicals. Si algú després té ganes de llegir, no necessàriament bé no estarà preparat del tema que ens porta avui, una poesia, teniu el micròfon a la vostra disposició. I ara ho deixem amb David.
Jesús, si nos acompanyes. Quina millor manera que tancar un acte dedicat a un gran melòman com era Gerard Vergés, que és música, que Versaria ens dona també una idea, possiblement veure el tema l'any que ve. Vergés, música, crec que també n'hi ha molt d'on treure suc. Gràcies a, sobretot, la família per acompanyar-nos un any més, autoritats i sobretot amics que heu volgut compartir este matí com nosaltres. Us emplacem al 2023, aquí. Abans segurament també tindrem motius per fer alguna cosa més en Vergés, vull dir, sempre hi ha motius per fer coses en Vergés. El nostre amic Miqui enguany ha tret un bon llibre treballant sobre la seva obra, vull dir, sempre tenim alguna excusa perfecta per a recordar Vergés. I a altres, hi ha Manolo i a Jesús Massip, que de desgràcia enguany ja no ens pot acompanyar, vull dir, bueno, tenim afortunadament aquestes terres donant un fruit molt valuós en intel·lectuals i gent de la cultura, que mereixen ser recordats. Ara farem una foto conjunt, si voleu, tots els que hem participat. Quan parlem de fotos i vídeos, tenim algun element imprescindible per a nosaltres avui en dia, que és Rafa Ricote, que dona fe de tot el que es fa, que permet que tingués un bon record i permet a la gent que avui no pot estar aquí, entrar al nostre canal de YouTube, veure-ho, als blogs, bueno. I estalviem possibles espies que ho gravin. Sí, exactament. Algun espia també vindreu a gravar. Si voleu pujar tots els que haveu participat, fem una foto de grup final, ens acomiadem i després de parlar de cuina, qui més que menys tindrà gana, o sigui que ja és l'hora de dinar. Vinga, va, amunt. Caminant en la foscor cap a un món ocult, en lo cor mig constipat, si més no desconegut, i ja no penso en res que em pugui quadrar. Cada nit pugui pensar, trencant-me el cap, que ja no demano res, que no vull res de ningú, i és que ara ja ho tinc clar. I ara sí que és el que vull per sempre, i és mirar els teus ulls pacients esperant paraules plenes de raó inconscient, dibuixant el meu destí en sentiment profund, dins de coves i de llacs, en els ulls ben amagats, i ara sí que veig que tot està clar, que uns venen i uns se'n van, tot va girant, que ja no demano res, que no vull res de ningú, i és que ara ja ho tinc clar. I ara sí que és el que vull per sempre, i és mirar els teus ulls pacients esperant paraules plenes de raó inconscient, convertint en sentiment tot lo que pugui mirar quan te tinc davant, lo que
cor.